Hola a tots, altra vegada estem ací, anem a continuar en la nostra sèrie de Elden Ring al 100%. Ja sabeu que no és 100% de tot descobert i tot vist, sinó 100% de totes els NPCs, totes les missions secundàries, tot vist. Evidentment n'hi ha un munt de catacumbes que es deixem. Així que, bueno, estem seguint una guia de Reddit que la veureu en la descripció. Així que anem a continuar des del sud de la xarxa d'Aegel. Anem a fer tota aquesta àrea, que la podem fer en un moment, i se la deixem feta i ja està tot aclarit així. Així que ahir m'he deixat de coses, ara investigarem això, a veure què trobem així. Ara anem a continuar. Bueno, pues des d'ací hem d'anar cap al sud, així que anem, vale, pel camí. Ja estem ací trobant-se, que sí, home, que sí, que li vaig una runeta, que això sempre va bé. Ahí dalt que n'hi ha, ahí n'hi ha, no, passa d'anar ahí. I perquè tenim ací un filtro d'este d'aire que mos tira cap a dalt. Si voleu explorar la part de dalt. Anem a traure la cendra, la mimètica. És a mi la que, de les que més m'agrada. I és prou, és una còpia de tu i fa el mateix, bueno, té la mateixa força que tu, el mateix armes, tot. Així que n'hi ha que anar amb cuidat perquè allà al fons hi ha una ballesta enorme, així que crec que va trencar, hòstia, no passes, tio, crec que va trencar això de madera quan va disparant, així que, no sé, correcte, he d'intentar llevar-se-lo de damunt quan antes. Ahora ya en estos. Toma, uno menos. Dos menos. Tres menos. ¿Mates tú? Vale, hala. Una pedra para mejorar armas. Un vestidet, no mos interessa. Oh, una llave pètrea, això sí, sempre va bé. I ahí tenim... Estava ahí? No me'n recordava jo que estava ací, tan a prop. Sembla que estava més cap a l'esquerra. Península del Llanto. Ara anem a trobar-se una companyera, sí, una amiga, que li diuen Irina. Clar que sí, guapa. My name is Irina. I've escaped from Castle Morn to the south. The servants there have rebelled. I can't be sure what it is. My eyesight's been weak since birth, you see. But I swear I heard frightful howling from all over. My good father secreted me out the castle, but decided himself to stay. He says it's his duty. As commander. I fear for father's life. The servants are full of wrath. Filled with hatred for every one of us. They've since come for every one of the companions I escaped with. They haven't spared a soul. I fear it's no different at Castle Morn. Please, I implore you, would you mind taking a letter to my father at the castle? My soul wishes that he escape, even if his honor should be the price. Please, I just want him to be safe. Thank you. Then please, take this. Deliver it to my father. Who remains in the castle. Please, he can be stubborn.
Continuem. Ara hem parlat amb Irina, està que ens ha donat la, la carta que ha que entregar a son pare i ara van sempre així. Tot això te pots saltar i pots anar corrent si vols, però a mi matar els enemics almenys una volta, mare. Vull dir que si que maten i tinc que tornar per així ja passa corrent, però per lo menos la primera volta m'agrada matar-los. Tots donen molt d'asco, també, com els gossos. Fora tots. Vale. Crec que ja no hi ha res més. Tres coses m'agrada matar-les també. No corregues, cabró. Bueno, s'havia petat el joc, però és mal que ens ha pillat així. No, no ens ha donat ningun problema. Ha sigut així, justament així. Ah, no, ha sigut matant aquells. Anem a veure si ara no peta. Però, fa temps que no passava una cosa així. Ceniza de disparo poderoso. Val, però així no tenim res. Per ahí podem anar des... Bueno, continuem per així, vale. Oh. Ya estamos las caballerías nocturnas estas. Oh, maldito. Cabrón. Muy bien. Y entra la gracia, ¿lo viste? No, porque este conversión que te. Ya, le van a usar las pedres, que eso siempre va a ver. No. Esta sí. El medallón, perquè m'agrada tindre els medallons. Vale. I descansem. A veure si podem pujar de nivell. I encara no. A veure si gastem... No, crec que això arriba pa... No me'n recordo que... 173. Val, pues ara tenim que anar... Crec que és per així. Encenem la llum. Encenem la llum. No, mentira. Bueno, ja que estic així vaig a veure. Sí, crec que n'hi havia una ciutat de la locura que... No n'hi havia molta cosa, crec recordar. Una asco amarilla, unes... Hòstia, putes rates d'estes. Uf.
Pero es que no podré... Hostia, seré tonto. Ahora, si no tenía el arma... Ja us ha aparegut. Poden carregar-se el enemic més fort del joc que una puta rata ve després i el mata. En fi, així és este joc. Això que va pujant és la locura. L'aldea enfermada. Però si es pot baixar baix, no sé per a què. Hi ha alguna cosa baix? Ah, sí, la cova esta, en galeria de mur. No sé si tenim que entrar a algo. O ja ho tenim. La llum. Puta rata. Que asco. On està la rata? La llum. Això de la locura és terrible. No m'agrada gens. No. Hi ha un ojo de Sauron que el dona locura, que és molt mogollón. No tens que, tens que anar amagant-te. Ja, ja arribarem. Pues ja està, crec que poc més es pot fer per ací. Una rata per ahí. Això és una gràcia? No, no, si no... Ah, sí, una hòstia, una gràcia, sí. No me l'esperava. A veure quina és esta. No esperava esta gràcia. Afuera de las aldeas enfermadas. No, pues no me la esperaba. Pero si puedo bajar... No puedo bajar, pero sí. Dichos bichos. La tipster de... Putes rates. Veurem una. Que ja estem. No tinc seleccionant les armes bones i... Qui m'ho canvia això? La llama frenètica. Ja veurà què em donen així. Una làgrima sagrada. Perfecte, on estic? Hòstia, però això no ho havia descobert, mira. En la primera partida no ho havia descobert. Sempre va bé recordar això. Veus? Em deixes tranquil, me quedaré en Déu. Anda, doncs mira, ho tenia ahí. No ho havia vist. No, perquè hem entrat.
Ah, clar, perquè m'han matat. No? No ho sé. Ah, perquè han descansat en la... Vale, vale. Bueno, pues 200 runes fàcils, no et vaig a dir que no. Bueno, pues esta zona ja la tenim. I és que no em deixa, tinc que... No em deixa, crec que tinc que anar ahí. Hay un acantilado, no em pot deixar baixar. Vale, tenim que anar per ací. Entes... la xarqueta que té ací. I crec que la... ací dalt. Vale, ja està ací. A veure, està quina és? Vale, esta és la que estàvem buscant. Tenim que creuar ara el pont. Ahí podeu pujar a aquesta torre si voleu. Va, ja, us acompanyo. Estan pegant-se entre ells o què? A la torre està disparant-los, molt bé. Runes gratis. Veneno, veneno, corre, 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 payo. ¿Qué está tirando ahí, cabrón? Anem a matar el de la... Ara baixem, a veure què n'hi ha. Falta de llum. Però no n'hi ha res. Per ahí. Peligro. Ah, vale. Pensava que era una d'aixes que el teletransportava. Una balista de mano. Va, bé, vale. Ja sabeu lo que n'hi ha, però si no voleu vindre, no fa falta. Està bé perquè guanyeu runes, però... cap a l'oest, per ací. A creuar el pont. Un bicho mort. Ai, perdona. No n'hi ha ningú més? Sí, allà baix, però passa ja. Bueno, no, no passa.
Què és això de coloret que he vist? Puc pujar després? Sí. Ah, una flor d'eixes. Que asco donen les flors estes. Vaig a veure què donen. Pensava que m'havia matat. Polvo de Miranda, estupendo. No hi ha res així? No. Pensava que hi havia una cova. La veritat és que la primera partida que vaig fer sí que vaig veure moltes coves. Esta última que la m'he tornat a passar el joc no he vist tantes. Coves, mazmorres, com vull gaudir-lo. Què té que vindre? Qui ve? Que me carregue? També. Pues no ve ningú. La Grima Sagrada y la Iglesia de la Peregrinación. A descansar i a llegir què tenim que fer ara. Vale, parlar amb Melina. A veure què ens diu Melina. Spoken echoes of Queen Marika linger here as well. Shall I share them with you? In Marika's own words, then, after thy death, I will give back what I once claimed, return to the lands between, wage war, and brandish the Elden Ring, grow strong in the face of death. Warriors of my lord, Lord Godfrey. M'han donat un poc de sustos estos, cabrons. Una guanyada, una guadanya alada, perfecte. Ai, no tenim que explorar això ara, però
Vull veure la presó eixa. No, no l'havia fet tantes perquè no tenia... En la guia no està a fer això, però bueno, anem a provar. Anem a veure moltes voltes morim. Ha sigut un poquet fàcil, però no... Ah, vale, vale, vale. Sí que l'havia fet, sí, perquè la marca cicatrizada de Radagon és el tinc. La tinc ja. Anem a la quarta iglesia de Marwicar. Està a l'oest. A l'oest? Cap allà. Quarta iglesia de Marica. Lágrima sagrada i descansem i pugem de nivell, que jo crec que ja podem, sí, 192.000 ja podem pujar de nivell. A pujar arcano. Vale, sí, ja passa d'això. Perdón. Si vol descarregar-me a este arbre. Així vindrem més tard. Això, si li pegues a la part de baix als peus, si us fijeu, tenen així unes calaveres. Veu? Si li pegueu ahí, aneu descalcificat, com si digueu. I al final cau i para el mausoleu. Això és per duplicar records, crec, o alguna cosa així. No ho he gastat mai la vida. Calla. Hòstia. I damunt tinc un ballester ahí. Tinc un ballester que està... Normal que l'he pegat aquesta també. Uf, fill de puta. Este no, el d'allí dalt. Vaig a per ell perquè si no... No m'ha deixat més tranquil.
Vale, estos son los que tienen trampa. De buen cuidado. Y nos dejaba atrapar. Ya sabía yo que en una torre no había uno de estos de trampa. Era esta torre. Tranquils, que haguem Déu. Anem a veure l'arbre aureu ixe. Que encara que la guia no està, pues bueno, a mi m'agrada. Com pugem? Com es pujava ahir? Passa de matar això. Tornen locos els monos estos. Les ovelletes no les mateu, per favor. Anem a traure el compi. Está ahí, el abre, vale. No lo había visto. Vale, pues ja estem així. Què més podem fer per així? Jo crec que ja està tot. Ahí n'hi ha un comerciant. Ja, quan hem de tornar ja anirà a veure'l. Vale, doncs tornem a la muralla del castell. Sud i agarrar el mapa que està en la columna de sempre i una làgrima dorada que cayó en l'arena. Si n'hi queden cuidado perquè ara veureu per què. Per això. Exactament per això. Uf, tio. Va fort, eh? La llàgrima no la veig. Protegir-se així per els... Ahí baix, ja veig l'arbre. Uf.
Ai, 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 no el quedes quiet, no el quedes quiet. Bomba. Ahí n'hi ha un lago en un... en uns bitxos. No, mereixen la pena. Ahí darrere. Crec que no n'hi ha... res interessant. Bomba. Què m'ha aparegut? Joder. Vale, pensava que m'havien matat el cavall. I per què està a la meitat de vida ja? No són molt difícils de matar estos bitxos, eh? Encara en la primera partida no, no solen ser molt, molt difícils de matar, sinó que no tingueu por. No tingueu por. Encenem la llum. Agarrem aquesta gràcia, descansem. I pugem cap a dalt. Així este castell sempre l'ha fet ràpid. Mai m'ha parat a matar els enemics, ni he anat al que n'hi ha que fer. Ràpid. Activem això. És un asco això de que es quede la senyora ahí. Vale, estos estan adonant així. Passem ràpidament per així. Podeu seguir este camí si voleu. I teniu un... este sí que m'agrada matar-lo. Si vos seguís alguno, el mateu. Agarrem la pedra forja. Ara sí, n'hi ha un altre. Pugem per aquestes escales d'ací. La llàgrima ja se'n va. Se ve uno de estos. Ay, pensaba que había matado. Si estos ya donen asco, estos que volen, ya ni vos conte. Yo paso volando de estos, a vueltas se peguen. Y estiren per así, cap avall. Pasen de estos que están matándose, que es maten entre ellos. Una runa, eso sí. Deixeu-me paso, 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 paso. Que es maten entre ells. Runes gratis. I així està el pare d'Irina. Bueno, pues tenim sort que tots els castells tu sabràs, és la teva filla. Vale, pues ya está.
Ara, passem estos altra volta, que es maten entre ells. Este pues el maté. Hostia. Perdón. Ahí estaba, ahí, por los pelos. Creo que es para así, ¿no? Sí. Descansemos. Me encantan estas. It is fine. Molt bé, doncs continuem des d'ací. Vale, descansat, sí, no me recordava. Estirem per ací, barranc a baix. Jo m'agrada anar per ahí, però bueno, no era igual. Vindem per ací, que pareix ser el camí. Ai, no! Vaig a tornar, que m'he deixat ahí un objecte que segur que és molt important. Castillo de Morne. Vale, vale. A veure. Ah, ja veus com era molt important. Una llave pètrea deixes. Així n'hi ha coses d'estes. Relaja. Madre mía, agua. Enseñamos de bichos. Ah, pues no, no me es uno. No me es uno, sí. Madre mía, que no está, solo de matar. Vale, así ni a uno. De así no hicía uno de sorpresa, en sonaba a mí que sí. Res. Amapoles, hay unos papallones del foc. No me recuerdo quién es Hidal, pero es importante, creo que es importante, creo, pero no dir res. Ah, sí. Oh, un talismán con la hoja doble. Muy bien, pues si algú vol utilitzar l'espasa de... Ai, no me'n recordo com li diuen. De Darth Maul, perdó. El de Star Wars. Bé, ara estirem per ací. I venim ací. Agarrem esto. Matem a este. Val, però ahir no és. Per ací, continuem. Ara este forat està ple de rates. Aixina que... Ai! Uf! Por los pelos. Aixina que lo que n'hi ha que fer és... L'eixida crec que està ahí, és... Ara sen ràpid. I que eixen ací. De una en una. Perquè quatre rates, ahí, I un, veus? Quatre rates i un bitxo d'estos.
Ahí dins és un poc... Oh, un látigo. És un poc salvatge. Molt bé, doncs ja estem així. Ara si n'hi ha una gràcia... Descansem així. Vaig obrir la llista que no la tenia, a veure. Vale... Tartuaga... Descansem. Ahí no, ahí no. Así, ah, mira, mira, así me recuerda que me vienen dos. Este es el gordo que está ahí amagat. No lo veus. Val, ja estem. Baixem. Passem de les... De les estes... I ara sí... I ara sí diu que... Podem invocar a... Però jo m'he trobat l'esta. A Edgar. Ah, mira, està així. Edgar. Guàrdia Edgar. Doncs vinga, va. Vinga, Edgar. Si vols vencis, no? No vingues. Vaig a treure aquesta també. Hòstia, relaja, eh? Pues ja estaria. Bona espasa aquesta, alguna l'ha gastat. Ara, descansem. Ara tenim que tornar a parlar en... Edgar, deixa que... Tornem així altra volta, tenim que parlar en Edgar, que està allà dalt. Passem ràpidament, com abans. De tots aquests bitxos, estem al carrer. A este també. Morts. Descarrem aquesta línia així. Ai, pensava que anava a pegar-me.
Continuem, per així, passem de tots estos que estan barallant-se. Ai, mira, així n'hi ha uno. Oh, una runa dorada, m'havia deixat. Que passa de vosaltres. Així n'hi ha algo? No. Ai, ai, ai. Pensava que em caia. Continuen estos així per allant-se. I Edgar en el seu... en el seu puesto. Vale, pues ya estaría. Ay, que sí, perdón. Vale. No em deixa obrir el mapa perquè n'hi ha enemics. Piedra de forja, muy bien. Yo me vaig, que este castell no m'agradja. Ay, mira, sí, n'hi havia una. Crec que no la... oh, sí, sí, sí que l'havia encès. Encara no em deixa. Ala, pues bueno, ens n'anem. Ja estaríem, ens queda... trobar-se en Irina altra volta. Deixa obrir el mapa. No vaig a descansar, a veure si em deixa... pues ja estaria tot. Si no n'hi ha res... bueno, bé. Crec que no, per aquesta part no ha vingut mai, però bueno, jo crec que no n'hi ha res interessant. No n'hi ha res interessant, però sí, una playa. Pues no hi ha res interessant per ací. No. Uns gossos lletjos d'estos. De la muerte, o sea, como el tir. Ostras. Ese no me lo esperaba.
Això no m'ho ha esperat. El ave de la muerte, hostia, son terribles esos bichos son. Puf. Anem a matar-los. Lo que no sé si es podia invocar Cendra. Ara no apareix? Per què no apareix ara? Ara només unes ovelletes. Buah, pues vaya. Me'n vinc que sí. Vaig a veure la platja, explorar la platja i se n'anem. Crec que no hi ha ninguna cova ni res. M'ha pregut veure una porta? No, no. Anem a veure el mercader, això que n'hi ha ahir, i ho fem curtet i avancem. Si no, es fa molt llarg això. Toquem la gràcia. Ah, mira, així teniu una llum, per si vos fa falta. Gràcies, guapo. Hay un vial, vale. Multitudes semihumanas. Això és lo dels mausoleus errantes. Vale. Pues poc més per així. Ja hem matat a este, hem vingut així.
Ah, pues anem a parlar en Irina. On és Irina? Ahí. Oh, sorpresa. Rina, how could this be? My daughter deserved better. The fault lies with me. I chose duty over my daughter's safety. And that is how fate has answered. I'll find them. The foul wretches responsible for this. I'll hunt them down and exterminate every last one of them. Rest assured, Irina, it will be done. I'll find them. The foul wretches responsible for this. I'll hunt them down and exterminate... Doncs ja estaria. Pobre Irina meua, no ha tingut ajuda de son pare. Doncs en això acabem la península. Podeu dedicar-li més temps si voleu explorar més a fons. Jo crec, a simple vista en el mapa, no crec... Ah, mira, això no ho he vist. Això no ho he vist que n'hi ha. A veure si hi ha algú de trellat. Estaria xulo pujar, a veure... A veure si puc pujar. Com es pujarà ahir? No, per ací no. Vale, per ahir, ja ho he vist. I com pugem ahir? Ah, esta, vale. Esta és la gràcia de la que vinc. Anem a explorar aquesta part, que crec que no l'he explorat mai. Ui, ja està ahí. Vale, tinc que anar per... Vale, ben vinga, sí. Per ahí és... Espera, sí, no? Sí, pareix que sí. Vale, ja estem. Sí, correcte. Unes tumbes xules. No ho he vist. Crec que no havia vingut així mai. Oh.
Anem a fer això, a veure. Que asco. Estes són les que menys m'agraden. Els dels bitxos estos. Ja ve uno per allí. Ja se'ls conec. Ja se'ls conec. Ja tira foc i tot el tio. Odio estas criaturas. Ahora sí, ahora en 3 o 4 meses, ¿ves? Te aparece llena de sopetó. Lo raro es que ni has llegado unas soles. Continuem. Ja no sé per on és. Què tipus de... No. Vale, hasta que no me vaya, no parará de hacer eso. No, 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 no. Sí, ya sé lo que voy a hacer. Ay, eso. Parece que no hay res, ¿no? Pues sí. No m'agraden gens aquestes coses. No m'agraden gens aquestes coses. Abre molts bitxos i gent així. Són els que n'he de matar diverses voltes per... Ai, mira, ja m'ha cansat. Sí. He agarrat un parlauret d'estos que m'agraden a mi. Ah, guai. Ah, uf, que susto. Deixes. Vale, vaig a recarregar, a guardar, i a posar-me la veu nova que tinc dit, per favor. You're beautiful.
Vale, anem. Així apareix una, on està? Cap a baix. Anem a veure si tenim algun compi que ens ajude. Ah, pues sí, mira, uno. Anem a quedar-lo. Anico, no sé què. No sé quin monstru serà. Vinga, li costa, este li costa. Aquestes... Hey. Ja acabes amb les cures. Ha sigut més fàcil de lo que pensava jo, este. Perdón. Vale. Ara tornem al principi. Molt bé, doncs pues ja se'n podem anar d'ací. Anem a veure això què és. Que no ho he vist mai. Oh, mira, una gràcia. Sonido de enemigos.
Una torre d'estes. No mare aquesta. Vaja, se'n va. Vamos a llevarnos bien, ¿no? Pensaba que eran amics. No te vayas que va darrere, ¿eh? Això em sona que era... Sí. Em sona això que tenia que buscar algo. Veus? Això. I què n'he de fer? Doncs no haver-ho fet això, però no així, en este... Hi havia una... Ara sí, però no en esta part, una penjana ahí de el acantilado, però no per així. Però no me recordo això on ho he fet. ¿Pegarles o algo? No hay que atacarles porque ahí debe de estar la otra. Pues sí, hay que atacarles. Yo que no volví a atacarles, pobretes megues. Pues esta no aparece así. Ui, quasi. Pues deu d'estar així, perquè ahí estan les senyals eixes. Ah, veus? Ahí. I això obri la porta. Això ho he fet una volta, però no sé, no era d'esta zona, era una altra. I ara que donen així. Què donen així, a veure? Res de trellat, ja veureu. Una piedra de la memòria, que això és per a ampliar els encantos, els hechizos, però com no gastem hechizos nosaltres, pues no ens serveix per a res. Aixina que, bueno, fins ací hem arribat en la península de la llàgrima, crec que és. Ah, península del llanto. Aixina que, així ho deixem. Vale, fins a un altre vídeo. Adeu.